Hola a tothom. Aquest vídeo s'ha creat per a fer una breu explicació sobre l'activitat que farem a classe al voltant del concepte de la netiqueta. Tota la tasca està perfectament explicada en el site de Google creat a l'efecte, metodologia coneguda com Webquest. Anem a pams, doncs. En la pantalla d'inici s'avança què caldrà fer. Diu, per què és important saber comunicar-nos en la xarxa? De primer, perquè internet som el que comuniquem i a més en som responsables de les nostres comunicacions. En aquesta activitat coneixerem què són les netiquetes i la seva importància per a la comunicació digital. El producte final que elaborareu en equip serà la confecció d'una infografia sobre la netiqueta que incloga la reflexió d'algun cas de l'ús o del mal ús de les netiquetes en la posada en comú final. Així en tindrem molts exemples. I per obrir boca, per a començar, per a contextualitzar el tema en el qual aprofundirem, teniu a l'abast un vídeo d'una notícia de Televisió Espanyola al voltant, a més és molt recent, al voltant, com deia, de les hores que passen els joves connectats a internet diàriament. El segon pas de la Webquest és què fareu? En equips de treball de 3 o 4 persones elaborareu una infografia sobre la importància de la netiqueta en la comunicació digital, tot il·lustrant un exemple de l'ús o el mal ús d'una de les netiquetes com a mètode de reflexió sobre la seva rellevància avui dia. D'en primer, però, coneixereu a fons que és mitjançant multitud de recursos a l'abast en aquesta Webquest. I vos pose 2 exemples d'infografies, una d'horitzontal i l'altra d'en vertical, que resulta la més prototípica, la més popular, les quals, com recordareu, hem treballat a classe de tutoria al voltant d'altres aspectes de la comunicació digital i que han sigut realitzades amb l'aplicació Genially. Aquests són exemples, models. Ho podeu utilitzar o bé podeu fer servir altra aplicació. I ara anem al com i quan farem l'activitat. El primer pas, tal com s'explica, vos endinsareu en el concepte i la importància de la netiqueta i teniu tots aquests recursos per a completar perfectament aquest primer pas. En el segon serà el moment d'elaborar la infografia i vos proporcione recursos i tutorials per a fer-ho. I per últim, l'últim pas serà compartir el vostre producte final amb la resta de la classe. Un aspecte interessant que vos incloc també són exemples en un PDF molt interessant on es recopilen tant les netiquetes a les xarxes socials com exemples de no netiquetes o con comportaments no desitjats també a les xarxes socials. Així podreu fer-vos una idea del que us demane quan analitzeu i reflexioneu sobre algun exemple d'ús o del mal ús de la netiqueta. Per últim, a la Webquest vos torne a fer una recapitulació de tots els recursos per a fer la tasca, vos explique com l'avaluarem, que com sabeu serà a partir de les rúbriques corresponents i també inclourà l'avaluació entre vosaltres, però també l'autoavaluació. I per últim, com en tota Webquest, els crèdits dels recursos utilitzats. Molts ànims i si teniu alguna pregunta, ja sabeu.
me la feu sense cap problema. Ànim i bon treball.